My friend Ens trobem amb en Joan Lluís Jornet, membre de la xarxa d'Economia Solidària, la xarxa que organitza aquesta Fira d'Economia Social i Solidària que ha tingut lloc al recinte Fabra i Coats de Barcelona aquest cap de setmana. I parlem amb ell per saber quins són els valors que envolten aquestes empreses d'economia social, que en diem. Bona nit, Joan Lluís Jornet, benvingut. Bona nit. Com estem? Molt bé. Primer de tot, estem parlant d'empreses d'economia social. Què és això? Doncs són les empreses que posen a la persona en el centre de la seva activitat, en lloc de posar el capital o l'acumulació patològica de capital, que són les empreses capitalistes. Per tant, no. el més important és la persona. Per aquestes empreses sí, per tant, són empreses que eh, els seus valors són d'autogestió, de, de presa de decisions democràticament, són respectuoses amb el medi ambient... Eh, eh, és contradictori que tinguem un sistema que diem que tots som demòcrates, però en canvi, quan parlem d'economia, no. Aquí hi ha un, un dictamen, una dictadura del capital. Es tracta de canviar aquest sistema de funcionament contradictori. I poden funcionar les empreses que no tenen el capital o l'objectiu de guanyar diners com a primera opció? Primera no, no, prioritat? Vaja. No, no, no solament jo penso que poden funcionar, sinó que són l'autèntic futur de la societat eh, amb el sistema d'acumulació de capital i de destrucció de la natura, jo crec que la humanitat no té futur. El futur de la humanitat, si, si no anem cap a una destrucció total del planeta, serà per a unes empreses que funcionin a través de tenir aquests valors posats en primer terme. La Fira d'Economia Social i Solidària l'organitzeu des de la xarxa d'Economia Solidària. Qui és la xarxa d'economia solidària? Quins objectius teniu vosaltres? La xarxa d'economia solidària, els eh, bueno, objectius és difondre eh, aquesta altra forma de fer economia, és manifestar i fer entendre, i aquesta és una de les finalitats, de, mm, que hi ha una altra forma ja de fer economia al marge del sistema capitalista i, per tant, es tracta de produir, consumir, estalviar i financiar de manera responsable i de manera respectuosa amb, amb els principis de l'economia social i solidària. I de les coses que fem, una d'elles és la fira, una altra són llibres, una altra doncs, són eh, balanç social, que és una cosa molt important. És a dir, eh, la Constitució espanyola, per exemple, diu que tota la riquesa del país està per garantir el bé comú. Però, en canvi, quan posem les empreses en marxa, l'única cosa que els preguntem és quants de diners han acumulat a final mm -hmm. d'any. Aquest és el balanç que va al registre mercantil. No hi ha cap pregunta més. Com s'han aconseguit aquells diners amb igualtat de gènere, amb conciliació de la vida familiar, amb explotació infantil? Això ningú ho pregunta. L'únic que importa és que no, s'hi han acumulat o no han tingut pèrdues econòmiques. Tant, aquí de, de bé comú no hi ha. No hi ha, en no hi ha. I llavors el que es tracta, a través del balanç social, és valorar les empreses per altres criteris. És a dir, com concilien la vida familiar i la vida laboral, quin, quina relació hi ha de càrrecs home-dona, la igualtat de gènere, com se comporta dintre l'empresa, com de respectuosos són amb medi ambient, i tot això dona realment un balanç social. Si no ho mirem, Mm, són coses que no es faran. Si les mirem, se suposa que les farem. I quina mena de persones formeu aquesta xarxa d'Economia Solidària? Com sou les persones que hi sou adherits mm. i que la formeu? Vaja? O sigui, els membres de la xarxa d'Economia Solidària n'hi ha de dues classes i de dues classes. Dos classes en el sentit que són entitats, persones jurídiques, per sí. tant, i persones físiques. I després n'hi ha entitats i persones que fan economia i entitats o persones que apoyen una economia. En general, les que fan l'economia són cooperatives, fundacions, ONGs, aquest tipus d'entitats. Jo, no obstant, penso que cada vegada més és menys important la forma jurídica que adopta una empresa uh -huh. i més important els valors que vol defensar. És a dir, hi ha societats limitades que formen part de la xarxa, hi ha societats limitades que fan el balanç social, per tant, per mi aquestes estan dintre l'economia social i solidària. I després això que t'he dit, que hi ha altres entitats, una associació de veïns, eh, un sindicat, no, no fan ben bé economia directament, però apoyen aquesta economia social i solidària que volem fer. I per tant aquests també hi són dins la xarxa. Per també tant, tenen un espai. sou persones solidàries, no? Sí, en principi. En principi? Hi ha una voluntat de ser-ho, si ho arribes a ser o no, això cadascú ho sap. Estàvem parlant d'aquesta fira que va tenir lloc a la Fabra i Coats de Barcelona. Quin és l'objectiu d'aquesta fira? Per què les feu, aquestes fires d'economia social i solidaritat? L'arrel la, la, de, de començar a fer-les, que va ser l'any passat vam fer la primera, aquest any ha estat la segona, Eh, amb gran èxit, jo penso, de, de gent, de participació, d'ambient, sobretot. Es crea un ambient d'alegria i de confiança en un futur diferent. Una il·lusió, no? Potser? Una il·lusió. Una il·lusió mm -hmm. de que una altra forma de viure i una altra forma de fer és possible. És a dir, no, no, no són teories, no són discursos que s'elaboren a la universitat. És una manera pràctica de viure de manera diferent i al marge d'un sistema que creiem que no és bo. Llavors, això es respira. I la primera finalitat de fer-la és precisament aquesta. A Milà també hi ha una fira de fa molts anys, ens porten molt avantatge, que ells fan i demostren, podríem dir, a la ciutadania de Milà, penso que passaven 200.000 persones, vam dir, per la fira de Milà. Déu-n'hi-do. I es demostra, podríem dir, la finalitat és demostrar que és possible ja a Milà avui viure al marge del sistema capitalista. És a dir, tu pots tindre la teva banca ètica, tu pots tindre el teu bar, que és una cooperativa, tu pots tenir doncs, el teu diari, que està en la mateixa línia, pots viure, per tant, dintre d'uns un, criteris diferents del sistema que ens mana. Joan Lluís, és el que deies, eh? és un discurs molt bonic i és, és molt ampli. Uh, Explica'ns un, un exemple concret de, doncs de, clau micro d'iniciativa local que, que sigui real, que estigui, fer en realitat doncs, tot això, tots aquests valors que ens estàs explicant. Ni en tants. Hi ha, hi ha, tants. Uh, hi ha les, totes, per exemple, les cooperatives, que aquí es diu cooperativa i moltes ni tan sols tenen la forma de cooperativa, això ho deia abans que no és important la forma jurídica, les cooperatives de consum, és a dir, gent que es posa d'acord amb els que produeixen els béns i les coses que ens mengem i uns altres que les consumeixen i entre tots fan inclús es treu una nova paraula que es diu prosumidor, pro de productor i sumidor de consumidor. Prosumidor sumidor, és la mescla dels dos conceptes que es responsabilitzen des del principi fins al final. Per què? Per menjar millor, per menjar productes més sants, per obtenir més salut, i, i, i això doncs, em penso que és una cosa que cada dia s'extén més. Aquí a Mataró en ha, ha diverses cooperatives d'aquestes que treballen i, i que fan <coughs> fan aquesta activitat. Fantàstic. I així per acabar, que ens queda poquet temps, quin és el factor F que hem de tenir per, partir tirar endavant o que han de tenir les empreses socials, d'economia social? Això que, que diem, aquest concepte de factor F, aquest ingredient... Jo, jo, jo he viscut 40 anys amb el sistema cooperatiu. Durant els 10 primers anys no ens ho deixàvem fer, a partir del 78 ho vam fer i ja estàvem fent una cooperativa d'advocats. Eh, la meva conclusió, i per tant hem viscut nosaltres i hem eh, assessorat altres agents, la cooperació en lloc de la competitivitat és el factor fonamental per mi d'això i d'aquest tipus d'empreses. Cooperar i relacionar-se uns amb els altres. De manera que al final de tota la meva vida professional la conclusió era que no solament és necessària aquesta autogestió, aquesta autoorganització de totes les tasques i la cooperació, sinó que, a més, un altre factor que en deia el factor A, que és el factor de l'amistat, la, el factor de l'amor en últim terme. És a dir, estimant-nos, fem l'empresa més fàcil, més productiva, d'això que en diuen més competitiva, sí. però jo en dic més amorosa, més més adequada al sistema de la persona humana. Exacte, més humana, exacte, sí senyor. Doncs Joan Lluís Jornet, de la xarxa d'Economia Solidària, moltíssimes gràcies per ser aquí amb nosaltres i per donar-nos aquest factor F, factor A, avui, aquesta nit, al Persones F. Gràcies i fins ben aviat. Moltes gràcies, bona nit.